El tren, poderós mitjà de transport de viatgers i mercaderies, va arribar a Vilanova i la Geltrú l'any 1881, de la mà del somiador i emprenedor vilanoví Francesc Gomà i Ferran. Aquest invent cabdal del segle XIX va transformar profundament la ciutat i la seva relació amb l'exterior. Aquest recorregut pels viatges de la memòria, entre fum i carbó, no pretén ser una anàlisi freda de xifres, tècniques o causes i conseqüències de l'origen del ferrocarril. Aquest document pretén l'apropament al llegat humà del món del tren a la capital del Garraf i a la seva gent. Al tren hi havia la vida, per mi. Podies veure de tot. El que venia caramelos bosses de caramelos, amb cartetes, i, bueno, el que cantava, un que tocava l'acordeó, és que hi havia de tot. El tren era com la vida, vull dir, era així. Quan jo era petita, des de casa se sentien els trens que passaven i ja es veia el fum del tren. I a les 6 del matí ja tocava el pito, que llavors en deia, no sé si era una sirena o què era. I a les 6 del matí, aquell recorrido que arreglaven els trens, ja anaven a treballar. Fins la caiguda de la República, època en què el ferrocarril a Vilanova era controlat per la companyia MZA, treballar com a ferroviari estava molt ben considerat. Aquesta feina permetia disposar d'un sou moderadament alt per l'època i sobretot de caràcter fix. Molt ben considerats, home, sí, de noia festejava amb un festejava amb un de la renta de mira, aquests, els pirellistes també, però, a veure, potser era més els ferroviaris perquè tenien el tren de franc i tot això, això també, sí. Mira, aquella festeja amb un ferroviari. Especialmente el personal de máquinas, ese ganaba dinero. Yo lo hablo por mi padre, porque mi padre, por ejemplo, el año 34 se compró una radio que entonces, tener una radio en casa era como hoy, qué sé yo, tener una mansión. Y yo recuerdo que mi padre el año 34 ya se compró una radio, porque un maquinista el año 34, yo por lo que él decía, ganaba unas 400 pesetas, cuando en el taller, pues a lo mejor ganaban 250. O sea, el personal de máquinas siempre ha estado valorado, y casarse las mujeres con los maquinistas, sí. Abans de la guerra, es vivia prou bé amb el sou d'un ferroviari. L'exemple és que molts fills de famílies de ferroviaris tenien estudis. A part d'això, a Vilanova o hi havia pescadors o hi havia gent del camp, que treballaven així, i aquesta gent, la majoria no sabien llegir ni escriure. Esclar, a nosaltres ja recordo que... Bueno, jo tinc un germà que té 2 o 3 de carreres, perquè el pare no parava. O sigui, potser entre ells s'ho feien de dir han de ser més, els fills han de tenir carrera, perquè si no, no sabem res el dia de demà. I crec que ens triaven molt per aquí, vull dir, ens animaven molt perquè estudiéssim. Els treballadors ferroviaris, durant la guerra, foren mobilitzats. Per decret, van passar a formar part de l'exèrcit republicà. El ferroviari va tenir també a la guerra, va tenir una certa sort, perquè els van militaritzar a tots. I llavors el meu pare tindria que haver estat al front. La seva quinta la van mobilitzar, però com que era ferroviari, portaven un drap groc i una màquina a sobre i estaven militaritzats. Però poc abans d'acabar la guerra, molts empleats van haver d'abandonar el seu lloc de treball, temerosos de ser víctimes de la repressió a causa del seu paper dins dels sindicats i al servei de la República. Alguns es van amagar, però la majoria van fugir cap a França. Eren un cos mobilitzat i els van fer marxar cap a França. Aleshores els van portar tots a camp, els que van passar cap allà, i va bé que es van amagar, que no hi van anar. El pare era un home que deia que havia de seguir, i va seguir, i va anar al camp d'Argelers, va anar al camp d'Argelers, va estar 9 mesos, i com van venir no els van agafar. Tots aquests que havien anat cap allà no els van tardar molt, però no sé, el carnet no els hi van prendre, el carnet de ferroviari no els hi van prendre. I com va arribar, com que tenia el carnet, anava cap a buscar, feia cap aquí, anar a fer una mica d'estraper-lo, perquè anaven cap aquí a Caspe, que allà on hi havia farina i oli, anaven i venien i feien intercanvis. I en canvi va començar a treballar en una empresa petita de pintor, fins que els van admetre altra vegada. Quan van entrar els nacionals,
quasi bé tots els del recorrido i el dipòsit se'n van anar amunt, cap a un sogre, amb una masia el van amagar i tot. El meu pare ja el van agafar, treballava al recorrido i com que treballava allà i anava pels trens amunt i avall, amb el meu pare el van agafar. El van agafar, va estar 3 anys a la Moderna. Era rojillo també. La gran família ferroviària de Vilanova i la Geltrú es va anar formant per ferroviaris vilanovins i molts nouvinguts. Una part d'aquests treballadors procedents d'altres zones de l'estat espanyol van ser enviats a Catalunya sancionats per haver simpatitzat amb la República, però d'altres només buscaven unes condicions de vida dignes. El meu pare va ser represaliat després de la Guerra Civil i lo van enviar castigat, entre cometes, a Catalunya, a Vilanova. I van fer la millor feina... D'on venia? Com? D'on venia? De Alcázar de San Juan. I li van fer la millor feina que li podien fer, perquè jo recordo que nosaltres vam vindre a Vilanova en un vagó, un vagó d'aquests que ara ja no existeixen, vagó de fusta. El meu pare va col·locar els llis dintre del vagó i vam venir d'Alcázar de San Juan fins a Vilanova, que van trigar 2 dies en arribar. I allí feien vida, allí dinaven, allí dormien, i vam arribar aquí a Vilanova a l'any 41. I jo recordo molt bé que quan passaven per allà per la Gavina, allò que diuen el racó de Santa Llúcia, la Gavina, ja estàvem a prop del mar, i el meu pare va dir: de aquí ya no nos vamos nunca más. Al terminar la guerra, mi padre había sido maquinista y me gustaba la máquina, y entonces solicité venir a ingresar, era MZ aún, en el año 39, y solicité y me admitieron. Yo solicité Zaragoza o Arcos de Jalón, más cerca de Zaragoza, porque yo vivía en Zaragoza, ¿no? Y entonces me contestó Madrid que tenía que venir a Villanueva y Geltrú. Yo ni sabía dónde estaba Villanueva y Geltrú, ¿no? Y el fogonero que llevaba mi padre conocía algo Villanueva. Y dice: joder, si es lo mejor de Cataluña, es el depósito nuevo, playa de mar y todo eso. Me cago en Dios, y dije: pues nada, hay suertecilla. Un cop acabada la guerra, el 1941 es va crear la companyia estatal Renfe. Les condicions laborals i econòmiques després de la guerra van anar canviant radicalment i es van tornar molt més dures. Molt austera, una vida molt austera, sense un gasto de res, ni un luxe ni res, absolutament. I així, pues, no sé, vam passar molt just. Íbamos tirando, como dice el refrán, el hambre pasa por las puertas del ferroviario pero no entra, así que ganábamos muy poco, pero éramos felices, porque aquí también a mis 50 años. Yo me cargaba 6.000 kilos de carbón a pala, vaya. Desde aquí a allí, y una fiambrera de judías con morro, y una buena vaso de vino, joder, éramos felices. Els sous minsos cal afegir que es treballaven moltes hores, unes 10 diàries. Jo crec que entraven a les 7 fins a les 12. A les 12 sí que ho tinc present, que a les 12 teníem el dinar a la taula, perquè ell, com venia, després marxaven, els tenia molt poc temps. 2 hores crec que tenien, a més, al migdia. I després marxava? Marxaven fins a les 7 del vespre. No sé si entraven a les 7, almenys sortien a les 12, i després a la tarda no sé si treballaven 3 o 4 hores. El meu pare tenia festa cada 15 dies. I no, tampoc, perquè hi havia vacances, res, ni pensar-hi, Tenien un dia cada 15? Cada 15 dies un dia de festa festiu, Treballava al recorregut? Sí. Que era molt dura la vida maquinista, S'anaven 3 dies, 4, anava al cap d'any, estaven a casa. Passaven el túnel aquell de la Gentera, que s'ofegaven. Estaven fora, els havien de preparar el menjar, els cistells, i aquestes penúries, i se les passava la família també. El pare també era maquinista i pots comptar com venia a casa, la roba que portava. I aleshores allà no els hi donaven res, ni trajes ni res. Ells s'havien d'anar, sort que a l'Economat de Barcelona venien pantalons i unes jaquetes, que eren unes jaquetes semblants a les de Mao. Jo la recordo cobrada fins aquí dalt
I llavors, mira, la mare li compraven un traje, suposo, 1 o 2 devia tenir, perquè quan ell vingués es pogués canviar, perquè les portaven brutes de carbó i de fum que no vegis. I tot això ho havien de pagar ells, ni sabates. Ara quan veig passar aquests maquinistes que van amb una cartera tan ben arreglats, penso, mare meva. Per les famílies, la situació econòmica durant la guerra i la postguerra venia marcada per la manca de productes bàsics, menjar, roba, carbó per les cuines i estufes i d'altres productes de primera necessitat. Per aquest motiu, la picaresca per aconseguir alguns productes bàsics va esdevenir una activitat habitual. El meu pare treballava a la Renfe, treballava aquí als tallers, i llavors recordo que totes quan plegaven, que sonava el pitu del recorrido que deien, ja sabíem que quan sonava el pitu sabien que plegaven els homes de treballar. Jo recordo que nosaltres vivíem cap a la Geltrú i a vegades jo jugava a la plaça del Pou i tots els que venien per aquell camí, la pujada del Cinto avall, que venien, entraven per darrere i tots venien de tort i amb la jaqueta l'americana xiculada. Per una raó que us diré que potser ningú vol dir perquè els hi sembla que és una cosa que no es pot dir. Perquè ens pagaven misèria i companyia. La gent que treballava a la Renfe cobrava una misèria. Passaven més gana que un mestre d'escola que deien, no? I llavors feia la vista grossa perquè quan plegaven els homes del ferrocarril portaven a sota d'aquella americana carbó per encendre els focs a les cases o inclús per vendre en cases. El pare deia, fred no em passareu. La cuna econòmica que tenia anava amb fusta que portava el pare, amb aquests bolsos que portaven sota la jaqueta, no? Uns bolsos aquí, brisquetes de fusta. Com sortien tots anaven plens de trossos de llenya que sota l'americana portaven. Els maquinistes aquí a Vilanova, quan passaven abans d'arribar al parc i després sortint de Vilanova, tiraven molt de carbó, trossets de carbó a la via, perquè per la via hi havia molts nens i dones recollint carbó per poder fer el dinar o per poder escalfar una miqueta el hivern. O sigui, ells quan ho veien tiraven, el pare i tots els altres, tots els maquinistes.